Les Preses i la Vall d'en Bas són els únics municipis de la demarcació de Girona que compten amb el segell de turisme familiar de l'Agència Catalana de Turisme, amb l'especialització de natura per tal d'afavorir l'arribada d'aquest tipus de visitants a la comarca. Tots dos participen aquest cap de setmana juntament amb destinacions d'interior d'arreu de Catalunya a la campanya Hola Família, que gira a l'entorn d'una aplicació mòbil i diversos personatges màgics. A la Garrotxa, el protagonista és l'home escorça, un ésser mil·lenari amb la missió de protegir la natura. Aquests elements vesteixen una oferta d'activitats pensada perquè turistes i garrotxins puguin endinsar-se en principals atractius de la zona, juntament amb els seus fills d'una forma lúdica i original. El Parc de Pedra Tosca serà l'escenari de la primera proposta, un itinerari guiat que començarà dissabte a 2:15 del matí. A les 5 de la tarda, al Centre de Cultura i Natura de la Vall d'en Bas, Can Trona, es portarà a terme el joc El Granissat de la Vall, pensat perquè els més petits descobreixin les característiques de la zona i la seva formació. Per acabar, diumenge, l'home escorça recorrerà els hostalets d'en Bas, en un itinerari teatralitzat que sortirà del carrer de la Teixeda a les 11 del matí. L'activitat constitueix per als dos municipis una oportunitat de consolidar-se com a destí de natura i família, un tipus de turisme de qualitat que volen potenciar. Tot això ens porta un tipus de visitants, també aprenem els que hi vivim, i incentiva, no?, que la gent pues, ha d'anar als restaurants, ha d'anar a comprar, ha d'anar a visitar això, ha d'anar a visitar això. Bé, sense massificació, no?, amb cura, amb rigor, i sí, és això el que intentem incentivar. L'avantatge d'estar amb uns segells d'aquests de turisme en família és que la publicitat i el desplegament que et dona a tot el país i a l'exterior a través de l'Agència Catalana de Turisme és aquest l'objectiu, donar-lo a conèixer. Però, esclar, evidentment, el fet de poder-hi estar in situ, passejar-se, gaudir de l'espai, de la natura, dels sons de tots els ocells, animals, doncs, que tota aquella zona hi ha, doncs això fa que tingui aquest valor més característic. Per a participar a les jornades o la família, cal inscripció prèvia al correu otvallbas@vallbas.cat. A hores d'ara ja es pot constatar la bona acceptació que han tingut, ja que queden poques places per a les activitats.